Moltes gràcies, Dionisio, per explicar-nos com funciona, com s'arriba a una sentència. Nosaltres només veiem la sentència i el resum que en fa la premsa, que molt sovint és incorrecte, i gràcies a la seva exposició ens sabem una mica més com s'hi arriba, que és un camí llarg i tortuós. Passo la paraula al jutge que el Dionisio ha esmentat repetidament. És un jutge que ha lluitat molt per millorar les coses abans que es fes aquest salt quàntic, diria, al dret comunitari, i que potser també ens farà 5 cèntims de com veu la nova llei que es va publicar ahir al BOE i que entra en vigor avui, justament. Hola, bona tarda a tothom. En primer lloc vull agrair a l'Ateneu per haver-me convidat en aquest acte. I en principi sí, se m'ha demanat una mica que expliqui quina és la situació actual, especialment amb la reforma legislativa que va entrar en vigor ahir. No obstant, m'agradaria una mica contextualitzar abans quina és la situació i especialment la posició del Poder Judicial, dels jutges, perquè realment actualment estem en una posició una mica complexa, especial, amb certes dificultats i en altres aspectes, tot i el dramàtic de les situacions de les execucions hipotecàries, doncs també interessants en certs sentits. Ho dic perquè en aquesta matèria hi ha com diferents protagonistes. Podríem dir, per una banda, el legislador espanyol. Se sent massa fort, potser? No? D'acord. El legislador espanyol, al seu costat tindríem el Tribunal Constitucional espanyol. Per altra banda tenim el Poder Judicial espanyol, els jutges espanyols. Per una altra banda tenim l'ordenament jurídic europeu, de la Unió Europea. Per l'altra banda tenim el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que fa la interpretació d'aquesta normativa. I per últim, doncs, els moviments socials o les plataformes que estan lluitant en aquesta matèria. Tot plegat genera una situació complexa, especialment perquè, clar, els jutges espanyols estem subjectes al principi de legalitat, en principi de la normativa espanyola, però també hem d'aplicar la normativa europea. A més, aquesta normativa europea, en certs casos, quan hi pot haver una col·lisió o una contradicció entre la normativa europea i l'espanyola, doncs la normativa europea té primacia, té prioritat. Per tant, el jutge, si ha de resoldre un cas i té dues normes, una europea i una espanyola, i hi ha una contradicció, ha de donar prioritat a l'europea. I a més, aquesta normativa europea l'ha d'aplicar tenint en compte la interpretació que li fa o que li dona el Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I és aquí on entra la transcendència i la importància de la sentència del cas Aziz, perquè ha vingut a dir amb molta claretat que un procediment com l'espanyol d'execució hipotecària que, per una banda, no permet a l'executat, al ciutadà, al·legar la possible nul·litat d'una clàusula de la hipoteca i, per l'altra, no li permet en un altre procediment paralitzar i suspendre l'execució hipotecària i que subhasti el bé, doncs que un procediment com aquest vulnera el dret de defensa i el dret del consumidor. I hem de tenir en compte que la sentència és de 2013, de març de 2013, però que interpreta una normativa europea del 1993. I els efectes són des de 1993. És a dir, la interpretació es fa avui, però és sobre una normativa del 1993. Per tant, sense cap mena de dubte i com a qüestió objectiva, podem afirmar a dia d'avui que Espanya ha tingut durant 20 anys, exactament, una normativa que vulnerava flagrantment el dret de defensa dels consumidors. Sí. I quan parlem de consumidors, a mi és que és una paraula que no m'agrada massa, sempre es parla de consumidors, usuaris, consumidors. Sempre quan sento la paraula consumidors penso en els centres comercials, que els odio, no suporto anar-hi. Jo estic convençut des del començament que més enllà de vulneració de drets de consumidors, aquí hi ha una vulneració de drets constitucionals, el dret de defensa i el dret a una vivenda digna. Tan convençut n'estava que l'any 2011 vaig plantejar una qüestió d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional que no va considerar oportú ni tan sols admetre al tràmit, no va considerar oportú dedicar temps a la qüestió. Doncs bé, el Tribunal Constitucional, com deia, és un dels protagonistes. Bé, dit això, ja sabem que hem tingut durant 20 anys una normativa absolutament vulneradora dels drets de defensa. Sí que suposo que no hi ha molts juristes aquí a la sala, per tant intentaré explicar les coses una mica de manera planera. Si hi ha molts juristes, m'agradaria que se m'avisés. No, veig que no, perfecte. Doncs que en aquesta matèria s'acostumen a confondre certs termes, suposo que ja ho coneixeu, però pot ser que no, perquè moltes vegades es confonen. Hi ha dues grans qüestions en el tema de l'execució hipotecària. El tema del dret de defensa, és a dir, de la possibilitat o no possibilitat d'al·legar
la nul·litat de les clàusules d'hipoteca, que això afecta el dret de defensa, i que és el que ha analitzat la sentència del Tribunal de Justícia i ha dit que no pot ser que no es pugui analitzar, que no es pugui al·legar i, si és procedent, declarar la nul·litat d'una clàusula abusiva. Aquest seria el primer aspecte molt important i que ja ha quedat resolt i que, com veurem a continuació, en la reforma que va entrar en vigor ahir ja es recull. La reforma del legislador espanyol ja ho recull, entre altres coses perquè estava obligat a fer-ho. Només quan l'obliguen des de fora doncs ho fa. I l'altra segona gran qüestió, que crec que és la que preocupa més a la plataforma Afectats per la Hipoteca, és el tema de la dació en pagament i de què passa quan, subhastada la vivenda, el que obté l'entitat bancària amb la vivenda no és suficient i queda un deute pendent. Bé, aquesta és l'altra gran qüestió, segurament més important que la primera, i respecte a aquesta altra qüestió també hi ha hagut alguna reforma a la llei que va entrar en vigor ahir, però veurem que molt minsa, molt reduïda. Però el que m'agradaria deixar clar és que l'efecte combinat d'aquestes dues qüestions, és a dir, la impossibilitat fins ahir d'al·legar com la nul·litat de les clàusules abusives i la inexistència de dació en pagament o el fet que quedés pendent una deuta molt elevada que s'havia de pagar per vida, la combinació simultània d'aquests dos factors feia, o fa, o ha fet, que el procediment d'execució hipotecària de l'estat espanyol sigui un monstre, podríem qualificar-lo, que es dedica a triturar els ciutadans que tenen la desgràcia, en una situació general de crisi econòmica, doncs veure's abocats a aquest tipus de procediment. És a dir, a dia d'avui pràcticament ja ningú discuteix això, però el problema és l'efecte combinat. Doncs bé, feta aquesta breu contextualització, ara us intentaré explicar una mica, arran d'aquesta situació, què és el que ha fet el legislador espanyol. Ahir va entrar en vigor una reforma, suposadament era la famosa reforma que havia de solucionar aquestes qüestions, però per una banda, respecte al primer bloc, el que us he comentat del tema d'al·legació de la nul·litat de clàusules per ser abusives, evidentment ha recollit això i ha introduït a la llei d'enjudiciament civil espanyol, que és la que regula el procediment, ha introduït dues qüestions. Una primera, que és expressament que el tribunal, els jutges, podran apreciar-ho d'ofici si ho consideren, si d'ofici veuen que hi ha una clàusula que pot ser abusiva i ho poden apreciar d'ofici. I en segon lloc també preveuen que els executats hipotecaris podran al·legar la possible nul·litat d'una clàusula. Innegablement això és un gran avenç i un avenç que la causa del qual és la sentència transcendental del cas Asís, que ha fet que el legislador espanyol estigués obligat a introduir aquesta reforma. Però, evidentment, si està obligat, el mèrit que pugui tenir és nul, és zero. És a dir, hauria estat un escàndol jurídic i polític de dimensions absolutament històriques que no hagués reformat aquesta qüestió perquè està obligat, perquè era la qüestió que directament tractava la sentència del Tribunal Europeu. Per tant, això sí que ja es podrà fer i caldrà veure quins efectes té en la pràctica, en el futur, que després hi entraré una mica més. I en la segona qüestió, que és el tema de la dació en pagament sí o dació en pagament no, o què passa amb el deute pendent una vegada s'ha subhastat la vivenda, aquí s'han introduït algunes reformes en la llei que va entrar en vigor ahir, però, evidentment, no s'ha recollit allò que pretenia la iniciativa legislativa popular, que era la dació en pagament amb efectes retroactius, sinó que únicament ha introduït una sèrie d'aspectes que són els següents. El primer és, fins i tot, deixant de banda l'aspecte dramàtic de la qüestió, evidentment, és quasi còmic, que és que hi ha un article de la llei d'enjudiciament civil, que és el 579, serà l'únic que citaré, que estableix el que us he dit. Subhastar el bé és insuficient, queda un deute pendent i aquest deute pendent s'ha de continuar executant contra el patrimoni del deutor fins que es cobri tot. Doncs preveu la reforma que, això sí, es podrà alliberar el deutor si en 5 anys paga el 65% del deute o en 10 anys el 80% del deute restant. Jo us dono la impressió que és una espècie de normativa de sobreendeutament o de dació en pagament parcial, però, evidentment, tenint en compte la situació en què arriba un executat hipotecari a l'execució hipotecària, que és que no ha pogut pagar la quota de la hipoteca i és el que es deixa de pagar en últim terme, doncs una persona que està en aquesta situació, si això se li suma a la situació econòmica de l'estat espanyol, és impossible
que cap executor hipotecari pugui fer aquests pagaments del 65 o del 80% en 5 o en 10 anys, a no ser que es duin dues circumstàncies, que són les que se m'han acudit a mi. Una és que rebi una herència d'un familiar i l'altra que li toqui la loteria. Ja posats es podria haver introduït com a supòsits, però vaja, no sé si a algun dels presents se li acut algun altre supòsit, però no se m'ha acut cap altre. Doncs bé, aquesta és la situació. La reforma en aquest aspecte, que segurament és el més greu, és el que genera més, diguem, un drama més, tant social com jurídic més intens, doncs la reforma ha estat molt, molt minsa. Altres qüestions de la reforma, que és el que se m'ha demanat, unes són aquestes que ja he comentat. També s'ha aprovat la suspensió dels llançaments durant 2 anys. Això ja s'havia aprovat amb un reial decret de fa uns mesos. Ara la diferència és que es torna a aprovar ara i els 2 anys tornen a comptar des d'ara. Per tant, evidentment és una decisió positiva en aquest sentit, però cal tenir en compte que afecta només a la suspensió del llançament, és a dir, no afecta al deute. Hi ha dues qüestions. Una cosa és... Perdó? Ah, el mòbil. Bueno, no és un concert. Si fos un concert seria més dramàtic. Ah, bueno, encara és a temps. Ho estan intentant. Sí. Doncs la suspensió dels llançaments durant 2 anys. S'ha tornat a aprovar, però cal tenir present que és, tot i que sigui positiu, és només la suspensió d'un acte d'execució, però el deute que hi ha pendent no queda afectat, és només el llançament. Què més? Fins ara, per increïble que pugui semblar, les entitats bancàries només amb un impagament d'una quota hipotecària podien anar a l'execució hipotecària. Fins i tot, jo que els últims 10 anys he minutat i mirat un munt de demandes d'execució hipotecàries, de fet, a la majoria d'hipoteques, i l'Ignasi em corregirà si no és correcte, es preveu que es pot anar a l'execució hipotecària per tot el deute amb l'impagament d'una sola quota o de part de la quota. És a dir, moltes hipoteques preveuen, ja només amb una, sinó en part, amb una part d'una. Doncs bé, a la reforma que va entrar en vigor ahir s'ha establert una altra millora, que és que hi ha d'haver un mínim de 3 mesos d'impagats. Ara bé, doncs cal dir també que normalment les entitats bancàries ja s'esperen, per tant no crec que tingui un efecte molt significatiu. I en aquest sentit, arran d'aquesta situació i de notícies o articles que es poden llegir, si no m'equivoco, tinc entès que a Alemanya s'exigeix un 10% d'impagament d'incompliment. És a dir, que en una hipoteca de 30 anys serien 3 anys d'impagament. Per tant, si comparem amb altres països, veiem que aquest avenç, que és un avenç, es podria qualificar de nou pràcticament de ridícul, però vaja, és un avenç, no deixa de ser-ho. Una altra qüestió que aquesta sí que em sembla important, que és, es preveu, que fins ara no era així, que una vegada l'entitat bancària, parlo d'entitat bancària perquè és normalment l'executant hipotecari, però no sempre ho és, però perquè ens entenguem. En el cas que l'entitat bancària s'adjudiqui la vivenda, sigui insuficient i queda un deute pendent, posem de 100.000 euros, s'ha introduït una reforma que estableix que si posteriorment el banc ven aquesta vivenda que s'ha quedat, la ven a un tercer, i ha obtingut més diners d'aquells diners pels quals es va quedar la vivenda en subhasta, doncs la diferència, la plusvàlua, la diferència entre allò que va pagar i allò que ha guanyat ara, s'agafa la meitat de la diferència, que a dia d'avui tampoc entenc per què és la meitat i no el 100%, però bueno, la meitat i es resta del deute pendent. Doncs bé, és un avanç que també és positiu, tot i que no acabo d'entendre per què només es computa el 50%, perquè després es preveu que també es podran deduir els costos. Però vaja, és un avenç, un nou avenç. També es fixa, i això és un tema bastant important, a la reforma, un límit amb els interessos de demora, que suposo que ja ho sabeu, que són aquells interessos que una vegada s'incompleix la hipoteca, doncs hi ha un deute i s'aplica un interès més elevat normalment a aquest deute. Doncs es fixa un límit que és 3 vegades l'interès legal del diner. A dia d'avui està al 4%, per tant seria un 12%. Moltes vegades a les hipoteques es pacten tipus del 15%, del 20%, algunes vegades més, però vaja, algunes vegades més del 20%, però podríem dir que
en aquest sentit, també ha estat un avenç, tot i que, tornant a la sentència del Tribunal de Justícia, hi ha una sentència de l'any passat, de 2012, que diu que quan es declara la nul·litat d'una clàusula, posem pel cas que es declarés la nul·litat d'una clàusula d'interessos de demora, aquesta clàusula passa a ser inexistent i no s'ha d'aplicar. Hi ha alguns jutges que pensen que llavors no s'aplica l'interès de demora pactat i s'ha d'aplicar el legal, el que sigui. Hi ha uns altres jutges que pensen que s'ha d'aplicar zero, perquè si l'efecte és de nul·litat i no s'ha d'aplicar cap interès de demora, doncs no s'ha d'aplicar el legal, sinó zero. Per què? Perquè el Tribunal de Justícia diu que no s'ha de rebaixar ni modificar el contracte, sinó simplement inaplicar. Hi ha dues postures. I en aquest sentit, un efecte que podríem qualificar de negatiu pels executats hipotecaris és que aquesta reforma potser farà pensar que, en tot cas, és aplicable aquest tipus d'interès de demora i que els jutges, quan declarin la nul·litat de l'interès de demora pactat, acudiran a aquest que fixarà el legislador com a 3 vegades el tipus legal del diner. És una possibilitat que pot tenir aquest efecte, diguem, de rebot. Una altra qüestió important, 2 punts més, són que es preveu, això és una mica més complicat però també és important, que es prohibeix que quan és una execució, una hipoteca de vivenda, els interessos que es generin es recapitalitzin. No sé si sabeu què vol dir això, doncs que aquests interessos passin a ser capital i a la vegada generin nous interessos. És una figura una mica estranya però que fa que el deute augmenti, doncs això es limita. I finalment, una de les últimes qüestions que es preveu és que en les hipoteques s'ha de pactar un preu pel qual es tenen en compte a la subhasta del bé. I moltes vegades hi podria haver llibertat de pacte. Doncs bé, el preu pel qual haurà de sortir a la vivenda de la subhasta no pot ser inferior al 75% del preu en què s'hagi valorat la vivenda. Es fixa un límit perquè això no pugui perjudicar, en el seu cas, l'executat hipotecari. Ara bé, fent una valoració d'aquesta reforma que va entrar en vigor ahir, doncs torno una mica al que havia dit al començament. El tema de poder al·legar les clàusules abusives és que era una evidència, no és cap novetat, perquè fins i tot en el cas que el legislador espanyol no ho hagués introduït, els jutges ho hauríem aplicat, perquè estem obligats segons el principi de primacia del dret europeu. Per tant, pràcticament no té cap rellevància des del punt de vista d'aportació del legislador. I en les altres qüestions, pel que fa referència al deute, ja hem vist que s'han fet millores concretes, però en la qüestió essencial, que és què passa amb el deute pendent, doncs no són substancials. Me n'he deixat una que sí que és important, que és que fins ara les entitats bancàries es podien quedar a la vivenda pel 60% i ara es puja al 70%. Sembla que va pujant cada X anys, doncs el legislador té com una espècie de remordiments de consciència i cada 2 anys fa una reforma i puja un 10%, perquè abans era el 50%, va passar al 60% i ara passarà al 70%. També és un avenç, però són molt minsos. Per tant, no s'ha acabat de donar el gran pas, que quin seria? Doncs una de dos, o acceptar la dació en pagament, com proposava la plataforma Efectes per la Hipoteca, en la iniciativa legislativa popular, o fins i tot pel cas que es pogués considerar una modificació massa dràstica. El que és inacceptable és que, a més, a Espanya no existeix una normativa de sobreendeutament, que no sé si sabeu en què consisteix, que és tots els països, pràcticament tots els països del nostre entorn, hi ha lleis que permeten que els ciutadans, quan arriben a una situació en què no poden fer front als seus deutes, si aquests deutes els han assumit per adquirir béns de primera necessitat, i és evident que una vivenda és un bé de primera necessitat, i que no el poden pagar el deute per causes que no els hi són imputables, és a dir, són de bona fe, i quina causa menys imputable hi ha que perdre la feina per una situació econòmica generalitzada. Doncs en aquest tipus de situacions es permet, a la majoria de països del nostre entorn, analitzar quines són les causes i donar més terminis, reduir l'import en alguns casos, baixar els interessos i fins i tot, si es fa un pla, si en un determinat termini no s'ha pogut aconseguir fer els pagaments, s'arriba, si és el cas, a extingir el deute perquè aquesta persona pugui tornar a començar de nou. Doncs bé, a Espanya no hi ha res semblant, només hi ha una normativa estranya que s'anomena Codi de Bones Conductes Bancàries, i amb això ja acabo,
que té dues característiques molt curioses. La primera és que és d'adhesió voluntària per les entitats bancàries. És a dir, només se'ls aplica si volen, que és una cosa... Com deien en la meva presentació, estic llicenciat en dret, vaig fer l'oposició de jutges i jo fins que no es va aprovar aquesta llei no coneixia les lleis d'adhesió voluntària. Les lleis són normalment imperatives, però és com si fes una reforma de l'IVA que digués els ciutadans passaran a pagar el 80% de l'IVA, però només si volen. Llavors tu pots pensar, vull o no vull, i si no et convenç, doncs pots dir no vull. Aquesta és la primera curiositat d'aquesta normativa. I la segona, perquè en honor a la veritat s'ha de dir que em sembla que la immensa majoria d'entitats bancàries s'han adherit, cosa que em va sorprendre inicialment, però ara ve l'explicació, que és la segona, que és que estableix una sèrie de requisits tan estrictes que fa que molt poca gent se'n pugui beneficiar. Ningú. Ningú. Potser tu ens ho podràs explicar millor. Un 1% potser. Sí, i per tant l'efecte real és molt minso i això ho ha reconegut el propi govern. El meu dubte és com és possible que el govern, quan va aprovar aquest Reial Decret Llei, no veiés ja que no tindria pràcticament aplicació pràctica donats els requisits que posava. Més aviat podríem pensar que ja ho sabia, però que necessitava aprovar una llei per tenir efectes mediàtics i poder dir, com a mínim, que havia aprovat algun tipus de reforma. Doncs bé, aquesta és la situació actual que ens trobem als jutges, al Poder Judicial, és bastant complexa i, com comentava el Dionisio, jo no diré que és el començament del camí, jo diria que ja l'hem avançat una mica, jo diria que és la meitat del camí, s'han donat passos importants, però encara queda camí a fer i el que haurem de veure és com els jutges, si el legislador dona algun pas més o es queda aquí, com els jutges interpreten la normativa espanyola i la normativa europea, si els jutges aprecien en certs casos alguna contradicció entre aquestes dues normatives, si donen prioritat a l'europea i quines conseqüències té tot plegat. Segurament és el tema més important que queda pendent, és a dir, quines conseqüències. Ara ja sabem que es poden analitzar la nul·litat de les clàusules abusives. Fins i tot sabem que es poden declarar nul·les com abusives. De fet, ja s'ha fet en diverses sentències. El que queda una mica pendent és quins efectes ha de tenir la declaració de nul·litat. Per què ho dic? Perquè, amb tota la importància que té la sentència dictada pel jutjat mercantil 3, a la demanda es demanava la declaració de nul·litat de l'execució hipotecària anterior. No es va accedir pels motius jurídics que fos, però no s'hi va accedir. Per altra banda, el Tribunal Suprem acaba de dictar una sentència en què declara nul·les les clàusules sòl, però ha dit que no pot tenir efectes retroactius i que, per tant, no afecta els pagaments ja fets. Per tant, de nou, ens trobem en una declaració de nul·litat que no té efectes materials econòmics. Per tant, aquest és el tercer aspecte, la tercera fase, que per mi és la que queda més oberta. Ja sabem que es poden apreciar la nul·litat, sabem que es poden declarar la nul·litat d'aquestes clàusules, ara bé, quins efectes hauran de tenir? Doncs bé, aquesta és la qüestió que s'haurà d'anar veient amb el temps i que haurem d'anar analitzant entre tots. Moltes gràcies.